Però el que és evident és que tenim un govern ara i que l'epidèmia ara s'ha escampat molt més i que és ara que s'han de prendre mesures més contundents. I nosaltres, el PI va defensar una iniciativa en el Parlament fa mesos sobre aquest tema, per tant, no és una novetat que hagi caigut del cel ara mateix, i el govern fa tard. La Conselleria d'Agricultura sempre arriba tard i malament en aquest tema i en tant d'altres. I vosaltres podeu pensar que els pagesos és que estan tots conduïts políticament per no sé quin grup que té ganes d'intoxicar. Aquest discurs vos ho podeu treure vosaltres. El cert és que tots els pagesos i els pescadors estan emprenyats en la Conselleria d'Agricultura perquè no compleix els compromisos, perquè no fa la feina com toca i perquè no està responent a les necessitats d'un sector que en teoria és estratègic però que esteu deixant perdre i que la gent està molt rebotada. Posa exemples. No xerris en genèric. Posa exemples. Ajudes en el desenvolupament rural. No estan cobrant com toca. Estan cobrant tard i malament. Avui de matí, el CUDI, un pescador me diu, des de l'any passat espero que me paguin l'aturada del barco. No havia passat mai. Aquest govern és un desastre i el vostre Consell és un desastre.